Hola a tots! En aquest vídeo us ensenyaré com entrar dades al portal de marquesespecials.cat. Per saber què és el portal, podeu mirar el vídeo d'introducció al portal que trobareu a la descripció d'aquest vídeo al YouTube o buscant directament al YouTube Introducció al portal de marquesespecials.cat. Si trobem un ocell amb una marca especial i la podem llegir, per entrar les dades anirem al portal i anirem a les meves observacions. Si és la primera vegada que entres dades, aquesta part d'aquí estarà en blanc. Anirem directament a afegir una observació. Suposem que l'ocell que hem vist l'hem vist al municipi de Calldetenes. Posem la localització. L'hem vist el 2 d'abril a les 4:30 i era un voltor comú. Podem utilitzar el filtre per buscar-lo. Aquí posarem la inscripció que hem llegit, per exemple 188, i posarem el color de l'anella, que era blau marí, i el color en què era l'inscripció de l'anella, que era de color blanc. Al posar-ho, automàticament al camp de l'inscripció se'ns posarà la manera que hem llegit l'anella. A més, molt important posar l'ordre de lectura i el tipus de marca. Era una anella al tars. A partir d'aquí ens demanen dades relacionades amb l'ocell, si les sabem. Per exemple, podem posar l'edat en codi Euring o de manera menys precisa, com per exemple un adult. El sexe dels voltors no el podem saber al camp, però podem posar si és mascle o femella. I l'estatus de l'ocell. Fa referència a si era un ocell aparament local, si estava en pas, si criava, estava en dormider. En aquest cas, jo diria que és un ocell aparentment local. I finalment la condició. La condició fa referència a com l'hem observat. Si tot ha anat bé, se us haurà afegit l'observació en aquesta taula de manera cronològica. Recordeu que si teniu algun dubte sempre podeu escriure'ns algun correu. Moltes gràcies.